coisas tens a pensar, em que si que respon. El Salvat Papasseig, que va viure durant 5 anys al Port, que era una antiga corbeta de 1800. La Sota Prova a la Mar neix en el marc d'una iniciativa veïnal per fer front a la taxa d'atur que hi havia a la Barceloneta. La Barceloneta havia portat una mica el seu vincle històric amb el mar i pensem que un bon element articulador de tot el projecte pot ser justament el mar.